Exigim la llibertat de tots els detinguts, la fi immediata del setge de Gaza,
al Consell de Seguretat de l'ONU que imposi sancions a l'estat d'Israel, l'embargament per part de l'estat espanyol, de la Unió Europea i de tots els països del comerç d'armes amb l'estat d'Israel, la suspensió dels tractats comercials amb Israel i demanem al Parlament i al Govern de Catalunya la creació d'una comissió d'investigació sobre els fets criminals d'aquesta matinada. Us convoquem a tots dissabte, dia 5 a les 5:30 de la tarda als Jardiners de Gràcia a la manifestació contra els abusos d'Europa i les polítiques d'Europa contra els països del Mediterrani i especialment, en aquest cas, contra les polítiques d'Israel i el silenci de les institucions europees. Visca Palestina lliure! Visca! Companys i companyes, en nom del poble palestí, en nom dels detinguts i dels vaixells per la llibertat de Gaza, gràcies per la presència, la lluita continua, donem aquest acte per acabat, sentit molt aviat.